Sant Andrés Estellés va néixer en 1924, al poble de Burjassot. Als 11 anys ja va començar a escriure poesia. La seva poesia parteix del món quotidià. La vindicació d'un poble i d'una llengua sotmesos al silenci. La necessitat d'escriure per tal de deixar constància del món i de la seva experiència. Estellés és un home baix, de cara redona i ulls vius. Parla un valencià molt ric, de poble, com a ell li agrada. És el poeta del poble. Mural de País Valencià és una extensa obra que Sant Andrés Estellés va escriure durant els darrers anys de vida. Tots els pobles valencians són cantats pel poeta, entre ells també el poble d'Ontinyent. Ullal, anell de claretat perfecte. Matins que aprenen passes de la losa. Arbres amb grans de les fulles petites. Síl·labes, aigua, remaroses noses. Com per indrets, com per amples fondàries. Floreixen fonts en braons poderosos. Activitats, afanyosos telers. Camí profund de casta netedat. Els murs de calç, com davantals, com teles. Els matrimonis de l'agricultura. El patrimoni potent de la indústria. Les matinades de puntetes cautes. Les nits rodones de l'extensa lluna. Et mire, et veig, gosa temptar-te a penes. Els murs estancs, lligams impenetrables. Dia florit, llaurades pedres, lluna. T'endevinava el capitell secret. T'endevinava el matrimoni d'aigua. Tot sol passant, amb sedassos, el dia. Que et ve amb les mans replertes de floretes. Perdudes flors per la muntanya amunt. Per precipicis remolors, arrels. Per vastitud i claretat, principi. Anell. Ullal de claredat perfecta. Matiners al vers de l'oberta vida. Un llaç de llum per a la manzana. Cabells dels cels endevinen la joia. L'altre gran tema a l'obra d'Estellés és l'amor. Estellés va dedicar a la seva dona el poema Sonata d'Isabel. En ell explica que encara que hagin passat els anys, l'amor per ella continua sent el mateix. Dic Isabel i seguisca el camí. Dic Isabel i canten els canyals. Pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca. Amb molt d'amor, presos per la cintura, atarantats d'un olor de gemels. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguisca el camí. Dic Isabel i seguisca el camí.